Pertotatis, el cel ens cau al damunt. Ho deien els irreductibles gals i era la cosa que més temien del món. Ni quàdrigues, ni llances, ni legions, ni ballestes. Però què passaria si el cel ens caigués realment al damunt? De fet, no seria la primera vegada que un gran cos provinent de l'espai provoca una catàstrofe. Molt abans que Steven Spielberg el ressuscités, els dinosaures feien i desfeien per la nostra Terra, al capdamunt de la piràmide evolutiva. Però per molt temibles, àgils i gegantins que fossin, no van poder esquivar la destrucció total d'un meteorit o asteroide amb mala bava, caient just al punt on podia fer més mal. Pot tornar a passar? El cel ens caurà al damunt un altre dia? Sabem quan passarà i per què? Tenim salvació, a diferència dels dinosaures, si això torna a passar? Serà suficient tenir refugis subterranis, grutes i búnquers? La veu còsmica. Capítol 2. Asteroides. Benvinguts i benvingudes a La veu còsmica, una trobada local, d'abast universal, de mires telescòpiques i d'importància relativa. En cada capítol, el poeta Esteve Plantada, el músic Joan Garriga i jo mateix, Lluís Galvany, des de l'Astrofísica, ens apropem als misteris de l'univers de la mà dels científics i científiques que millor el coneixen. Avui volem apropar-nos a una vessant de l'astrofísica que estudia la formació dels planetes i les restes que arriben a la Terra, els meteorits. Quina informació ens donen sobre l'entorn on es formen les estrelles i podrien arribar a suposar una amenaça per la Terra? Ens ajudarà a respondre a aquestes preguntes una de les persones que més en sap al nostre país, Josep Maria Trigó. Josep Maria Trigó és científic titular del CSIC a l'Institut de Ciències de l'Espai i participa en diversos projectes internacionals per estudiar asteroides i aprendre a desviar aquells que poguessin ser potencialment perillosos per la Terra. Moltes gràcies per convidar-me i... Benvingut. Bueno, esperarem l'asteroide junts. Asteroide, tu has dit asteroide. És que aquí hi ha hagut una cosa... Doncs mira, realment quan els asteroides arriben a la Terra són realment els objectes perillosos, perquè parlar de meteorits a l'espai no té cap sentit. Els meteorits són els fragments d'aquests cossos quan arriben a la superfície de la Terra i normalment els meteorits no arriben a tenir, en general, hi ha algunes excepcions, però no arriben a tenir 1 metre de diàmetre. Normalment són objectes petits que de fet no són perillosos. Però has dit que no tenia sentit parlar de meteorits a l'espai. Exacte. D'asteroides a l'espai. Meteorits a l'espai. Meteorit és una roca d'origen extraterrestre que arriba a la superfície de la Terra. I els perillosos, podríem dir, són els objectes de més d'1 metre, o ja quilomètrics, que anomenem asteroides. Són objectes rocosos. El que va matar els dinosaures, el que va extingir els dinosaures, què és? Un asteroide d'uns 12 quilòmetres de diàmetre. Per tant, això de que era un meteorit, res. Aquest asteroide sí que sabem la seva composició perquè quan es va desfer a l'atmosfera va excavar un cràter enorme al Chicxulub, al Golf de Mèxic, doncs en aquest procés es va fragmentar i sí que s'han pogut trobar fragments d'aquest asteroide que, de fet, els anomenem meteorits. Déu-n'hi-do. Molt bé. Llavors, una part de la teva feina és monitoritzar el cel per detectar possibles asteroides que, en alguns casos, cauen a la Terra i la roca que trobem és els meteorits. Això ha quedat clar, no? Això ho fem com clar. Sí, en general el que monitoritzem són les fases lluminoses, com que aquests objectes entren a velocitats enormes, entre uns 50.000 km per hora i 250.000, doncs produeixen una fase lluminosa, és una columna de gas ionitzat, que és el que la gent vulgarment coneix quan no són molt lluminoses, són de la brillantor de les estrelles, s'anomenen estels fugaços, i quan són més lluminoses que el planeta Venus, les anomenem boles de foc o bòlids. I un podria pensar... I l'estel de Nadal, què era? L'estel de Nadal, el que s'anomena sospitem que era un cometa, perquè com que es va veure al llarg
té moltes nits i se suposa que els reis buscaven seguir l'estel de Nadal, perquè jo tinc entès, que tampoc pensa que jo estic aquí molt posat en la Bíblia. No has fet catequesi? No, en absolut. Jo sóc ateu, però ben convençut. Sí, el que passa que aquestes històries, per molt ateus que siguem, a mi em dóna la impressió que venen de tradicions més antigues. Sí, que tinc entès. Llavors, possiblement. podem ser ateus, però el conte és el conte. Sí, bueno, també les civilitzacions antigues pensaven que aquests estels errants, que anomenem avui dia planetes, eren déus, no? I ara qualsevol que pugui apuntar un telescopi veurà que tenen el seu disc, que podem veure detalls, que s'assemblen a les fotos. Alguns, o explicaven el conte així, però no vol dir que els que els observessin creguessin que fossin déus. Bé, sí, en la mitologia així funcionaven. Clar, no tenien telescopis per poder veure què eren, no? I eren uns objectes que es movien al cel, que canviaven, i fins i tot que hi havia una sèrie de sacerdots, no?, que interpretaven els moviments i feien caure fins i tot reis, no? Això vindria molt bé, per cert. Per ara, no? Pel moment actual, no? Sí, de fet, exactament. Pel que dius i pel que esteu comentant, sempre la humanitat ha estat pendent d'aquest tipus de fenòmens variables, no? Per tant, no ets... Diguem que no has de justificar preguntar-te per què és important estudiar els meteorits, però sobretot enfocat a què podem aprendre'n de la formació de la Terra i de la vida. Sí, efectivament. És que dels meteorits, en particular d'un tipus de meteorits que es va formar al voltant del Sol pràcticament al mateix moment en què el Sol va començar a lluir, no?, a ser realment brillant, en aquest estadi, perquè el Sol sorgeix d'una nebulosa de gas que col·lapsa gravitatòriament. El gas sent la força de gravetat del conjunt dels materials que hi havia ahí, i quan neix el Sol comença a lluir amb una profusió espectacular i llança la major part d'aquest gas a l'espai interestel·lar, i en aquest moment baixa la temperatura, per tant, comencen a condensar de la fase gasosa petites partícules molt petites que venen a formar els cometes, els asteroides i tots els objectes, fins i tot els planetes, no? Però, evidentment, els planetes no sorgeixen de cop, sinó que sorgeixen de processos de col·lisió entre aquestes partícules que van fent, finalment, cossos més grans, que avui dia anomenem asteroides, i que van ser, podríem dir, perquè a tothom ho entengui, les baules formatives dels planetes després de desenes de milions d'anys. És a dir, que la Terra prové de la unió de diversos asteroides. De milers de milions de cossos que van col·lidir entre ells. Aquests que van ser més petits, que com a fruit d'aquestes col·lisions mai se van assolir aquestes dimensions ja planetàries, mai van calfar-se al seu interior, mai van diferenciar-se químicament i, per tant, són autèntics fòssils de l'etapa primerenca de formació del sistema solar. I per ell la nostra fascinació per aquests materials que podrien, de manera poètica, parlar d'una mena de sediments de la creació. Coneixem la història no només de formació del nostre sistema solar, perquè podem datar aquestes roques, sinó fins i tot la història de la pròpia galàxia. Clar, és un testimoni directe, no?, de la creació. Sí, exacte. I per vosaltres, Salut. Salut, home, per favor. No, brindem tots, brindem tots. I pels meteorits que ens arriben i ens porten càrrega positiva. Molt bo, licor d'aranyó. Sí. Crec que tenim un àudio, Esteve. Sí. Explica-ho tu. No, escoltem-ho, mira. Aquest és un poema de Josep Pedrals que crec que podria, si imaginem-nos un xoc, i què passaria, no? Escoltem-lo. L'Everest cau roc per roc en un striptease psicòtic. L'erm, porós, supura vòmit. El pla es plega fent manyocs. El mar s'alça i flota en flocs en mans d'huracans despòtics i en uns volcans espasmòdics les selves salten al uoc. Entre el rebuf d'un gat gòtic
i esguells d'un berro barroc, el món s'esqueixa, caòtic, pres d'un onatge de foc, i l'humà esdevé anecdòtic entre el no-res i el molt poc. Bravo. Sí, molt maco. Entre el no-res i el molt poc, no? L'humà esdevé anecdòtic. No som res. Efectivament, no som res i de fet qualsevol objecte ja d'aquestes dimensions a partir de 10 quilòmetres com en el cas, no?, que va acabar amb els dinosaures, va produir un canvi climàtic a escala planetària durant possiblement dècades, si no segles, ja amb un d'aquests ja se'ns trauria tota la tonteria del damunt. No som res, però som prou com per començar a pensar o desenvolupar fins i tot un sistema de defensa planetària. Tu has participat a la missió DART i la missió ERA, que es podria definir com una missió d'investigació, però que vol desenvolupar o ser un primer pas de defensa planetària cap als asteroides. Efectivament. Ens pots explicar ràpidament en què consisteix la missió i quins resultats vau trobar? Sí. Doncs la missió és posar en pràctica un mètode de desviament d'asteroides i el més senzill de tots és provar el que s'anomena un impactador cinètic, és a dir, colpejar directament un asteroide amb una sonda, la sonda espacial que envies directament contra l'asteroide. Aquesta sonda, que podria ser de les dimensions d'una nevera, per a que ens fem una idea, 600 quilograms, la van llançar amb ajuda de tota aquesta nova tecnologia de motors iònics de propulsió a 6,1 quilòmetres per segon i se va aconseguir estavellar contra un satèl·lit d'un asteroide més gran. L'asteroide s'anomena Didymos, en general, el sistema. Didymos és el cos principal d'uns 760 metres de diàmetre i Dimorphos és l'asteroide satèl·lit de 160 metres aproximadament que gira al voltant de Didymos. I impactant Dimorphos podien fer el primer test in situ, la primera prova de redireccionament d'un asteroide en el que bàsicament transferim el moment cinètic, transferim l'impuls de la sonda a l'asteroide. I per què ho hem fet? Perquè això no és com jugar al billar. En un joc de billar convencional, les boles una col·lisionen i és una col·lisió elàstica. Aquí escapem un cràter i desconeixíem per complet aquestes hipervelocitats, amb molta velocitat, què passa quan es ve una col·lisió amb una sonda. I, de fet, s'ha descobert que l'impuls que es genera per excavar el cràter i llançar materials de l'asteroide en direcció oposada al projectil, quan es llancen des del cràter els materials cap enfora, és molt més superior al que, de fet, sospitaven. Com a conseqüència, l'objectiu de la missió era fer un petit canvi en el període de revolució de Dimorphos al voltant de Didymos, d'apenas 73 segons, i hem aconseguit 33 minuts de canvi hem escurçat, és a dir, que hem fet un impuls tan gran que hem escurçat l'òrbita que ara gira molt més ràpid al voltant de Dimorphos. I aquest objecte està molt lluny d'aquí o què? Sí. Està... I no cal patir, L'experiment... No cal patir, no, perquè clar, anem fent... No. A veure si tocarem alguna cosa i ara... Clar, és el que està dient, tampoc. Primer de tot, Dimorphos està girant al voltant d'un objecte més gran. Per tant, l'únic que has fet és un petit canvi... Però l'objecte gran no l'has tocat. I ho has fet a 10 milions de quilòmetres de la Terra. I l'objecte gran no l'has tocat. No. I evidentment, l'efecte és molt petit. Imaginem-nos que en un futur trobem un asteroide com Chelyabinsk, de desenes de metres de diàmetre. Que ve cap doncs aquí. Podríem, fins i tot si ho tinguéssim una d'aquestes sondes en òrbita circumlunar o en circunterrestre, per exemple, a l'Estació Espacial Internacional, preparada, òbviament podríem arribar en qüestió d'hores, no?, a desviar-lo. Això és també
per a un futur una prova de que aquest sistema és molt vàlid. Estem parlant d'art, ERA, NASA, no? ESA, l'agència europea. Això, tal com funcionen aquestes missions i com estan preparades i com estan executades, dista molt de la idea que pot tenir la gent, sobretot d'aquestes pel·lícules Armageddon... Com es diu aquesta última ara? Don't Look Up? Don't Look Up. Que hi ha el típic científic... Però tu vas dir que s'assemblaven molt a vosaltres. Sí, el Bueno, tu diuen DiCaprio, no? Dius DiCaprio. Aquesta organització tan... No piramidal, però fins i tot aquesta pel·lícula que hi ha un científic que salva la humanitat perquè tot el mèrit és... Josep Antoni Català. I això dista de la realitat, sí, dista de la realitat moltíssim, perquè aquestes missions són, tant siguin aquesta en particular de d'art o altres científiques, són col·laboracions enormes on cada persona posa una petita part i no hi ha un cap visible que és el representant d'alguna manera, però aquesta persona no és més que qualsevol altra, no? O sigui, volia posar en èmfasi el treball col·laboratiu que funciona en qualsevol missió científica i és com treballem els científics. És un fet, i sobretot quan estàs front a un repte tecnològic de primera línia, no? Perquè s'ha provat una tecnologia que es desconeixia i hi ha hagut, evidentment, centenars d'enginyers treballant tant a NASA, Jet Propulsion Laboratory, com Johns Hopkins University, que han fet possible aquesta màquina espectacular. No? Tenim unes conclusions a fer. Sí, ho hem de deixar aquí. Ha sigut un plaer. Ara... Moltes gràcies. Hem de fer una segona part. No ens ho esperàvem, però... Després de tot això que hem parlat, Joan i Esteve, ens podeu fer un resum, unes conclusions? A mi m'ha impactat moltíssim saber que ja som a Armageddon. Ja som aquí, no? Això que deia el convidat de la missió de defensa planetària. Supera qualsevol expectativa de fa menys de 50 anys, de fet, no? Ja hi som. Una altra cosa que m'ha cridat molt l'atenció, quan parlaves d'aquests cossos celestes, que eren déus abans, no? I que hi havia sacerdots que feien caure reis amb l'excusa d'aquests déus. Això m'ha agradat. També una altra cosa que ha dit, que els cossos grans s'apilen. Això explica també moltes coses perquè sempre passa, no? El peix gros sempre acaba fent societats. Fins que peta. Fins que peta, però mentre no peta... Així o no? Va fent gros i peta. La bossa sona. I l'última cosa que destacaria d'aquesta conversa, que ha estat molt productiva, són aquests fòssils de la primera etapa, no? Els sediments de la creació que has dit. Que n'has dit roques condrites. Condrites. M'ha fascinat això, no? I que dèiem que són testimonis directes del moment fundacional de la nostra història. I ens permeten datar el sistema solar. Doncs, Joan, jo crec que... Joan té 4.568 milions d'anys. Qui, en Joan? En Joan, tots. Quan? Doncs, clar. Sí. Jo el que m'ha... A no ser que no vulguis ser al sistema solar. Clar, vols dir que, clar... Si vols ser exogen, Després ja ens anem a... Podem ser més vells o més nous, vols dir? Però els nostres materials es van condensar d'aquesta fase gasosa fa 4.568 milions d'anys. Això diuen les condrites, Jo no ho sé, perquè com que el tema aquell de la dilatació i en uns museus posa una cosa, després ja canvia, jo estic molt despistat, Lluís, però tot ja ho és explicarem, tots són 15.000, això ho tinc Algo de clar. grans presolars té Lluís. Jo tinc una teoria que és que tots són 15.000. Perquè és cosmòleg, I els cosmòlegs... Tu vols canviar el sostre, són 15.000. Això ho Vols canviar explicarem. a la cuina, són 15.000. I quina edat té l'univers? 15.000. 15.000 milions d'anys. Això ho explicarem un altre dia, aquesta Però puc anècdota. fer la conclusió o no? Sí, clar, ara el Joan. Sí. M'ha preguntat a mi, Sí, no, jo No, no em dic Joan, jo estava molt... Jo estava una mica... M'he quedat una mica al·lucinat. Jo venia molt amb la idea aquesta de la civilització perduda, de l'Atlàntida, per dir alguna cosa, abans del diluvi. I que tot venia provocat per un asteroide, meteorit, que ho va fotre tot a prendre pel sac, però que hi havia una civilització tecnològica molt avançada. Volia preguntar sobre això si hi havia la possibilitat aquesta, si realment era factible, perquè hi ha moltes excavacions de coses que de l'època, més que estaven preparats sota terra o que miraven molt al cel preparant-se per no sé què, etc. I, clar, sempre pensava en la visió del meteorit asteroide com a destrucció. Però, clar, m'he quedat al·lucinat amb el tema aquest de la càrrega creativa de l'asteroide. I me l'imagino aquests objectes voladors
per l'espai amb càrrega vital. Em recorden els espermatozoides, impactant contra els òvuls planetaris i formant la vida. De molts, un. Això mereix una cançó, eh? Mereix una cançó? Mereix una cançó. Doncs fins aquí la veu còsmica d'avui. Una trobada local, d'abast universal, de mires telescòpiques i importància relativa. Doncs recordeu que podeu trobar la resta de capítols de la veu còsmica a YouTube, iVoox i Spotify i ens acomiadem amb la interpretació musical de Joan Garriga sobre el nostre tema d'avui, els meteorits. Una font d'informació que volem aprofitar, una possible amenaça de la que ens volem defensar. Soc una sageta disparada al buit, tot en fora em dono en el temps d'un mirar. Soc una sageta tallant, esquinçant futur, emmetzinant l'entorn a l'estrip del meu passat. I moriré com tot. Moriré O no? a velocitat sideral i amb molta fe l'encert retallo l'espai-temps perdut En l'incert. en l'incert. Sóc una sageta amb la punta roent cremant el frec d'una pluja de present. I moriré com tot. Moriré O no? esclava del primer impuls, endavant disparada, porto la mort a dins fins a cada clavada. Donaré la vida allà on fini el meu viatge, moriré matant ombres i núvols en un miratge. I moriré com tot. Moriré O no? Sóc una sageta de vista plorosa, potser és pel desgast, l'aïllada, l'afilada del temps. Potser és pel neguit de tanta destrossa, potser la tristesa de tan sols ser vent. I moriré com tot. Moriré O no?